Tota la veritat de la Plana. Aquest era el primer titular que va publicar el 9-9 l'any 78 i era també tota una declaració d'intencions. Redactors i promotors van fer néixer els primers exemplars de la ja desapareguda impremta Àrtex al barri del Remei de Vic. Aquest era l'inici de 4 dècades i mitja on s'han viscut canvis com el salt de la pesseta a l'euro, la reducció de l'activitat del sector primari, la desaparició de Caixa Manlleu o la fi de Puigneró. Temes, tots ells, que han recollit les pàgines del 9-9. Per celebrar l'aniversari aquest divendres, el 9-9 ha publicat un suplement especial fent memòria dels temes que han marcat l'actualitat al llarg d'aquests 45 anys. Hem demanat que 10 persones ens analitzin una mica com ha evolucionat aquests 45 anys, des del 78 que neix el 9-9 fins avui, com han evolucionat els grans temes troncals des de les comunicacions, el sistema de salut, l'activitat econòmica, la cultura, la música, per tant, grans temes. Paral·lelament, ho hem acompanyat d'alguns reportatges més periodístics on detallem, per exemple, demanem que sigui la pròpia gent la que ens digui, hem demanat a algunes persones que ens digui quins grans temes han marcat, diguéssim, la informació aquests 45 anys, o hem contactat amb una colla de joves nascuts al 78, com el 9-9, els anomenats Chenials, també una mica que ens apuntin les seves perspectives vitals, com han evolucionat. Finalment, ens despullem una mica a la part final i expliquem una mica també com es fa un diari. 45 anys en què el 9-9 s'ha expandit i ja té recorregut també en d'altres plataformes. D'una banda, va haver-hi uns pioners que van arrencar el diari l'any 78, com fins avui el 9-9 és un grup de comunicació amb diari de paper, però també en format digital, amb ràdio i amb televisió. Per arrodonir l'aniversari, aquest dissabte se celebrarà un festival solidari a l'Atlàntida de Vic, l'Agosaradament. Amb els diners recaptats s'equiparà una llar de suport, un habitatge compartit per diversos usuaris, als quals des d'Osonament se'ls fa l'acompanyament perquè puguin viure d'una manera digna. Agosaradament, perquè l'escenari serà un seguit d'actuacions de músics de la comarca d'Osona acompanyats d'usuaris d'Osonament que faran aquests duets, aquest partenariat, i aniran sortint, diguem, a fer aquestes actuacions. Jo a vegades dic que és per una bona causa, perquè tota la recaptació va per Osonament, que treballa en temes de salut mental i d'addiccions, i dic, bueno, doncs bona gent per una bona causa, no? Que seria una mica el resum de la gala. Un festival que comptarà, entre d'altres, amb les actuacions d'artistes com Paula Valls o Guillem Remisa i que conduiran a dues veus entre el periodista Guillem Rico i per part d'Osonament, Enric Oriol. Es podrà seguir en directe per al Nou TV a partir de les 8 del vespre.